Gracias, señor presidente. Moltes gràcies, secretari autonòmic, per demanar esta compareixença a petició pròpia, per estar avui ací i explicar-nos quina és la situació respecte a les conseqüències de la reversió. Una reversió que, efectivament, com vostè ha dit, no es tracta ni més ni més que del compliment d'una promesa electoral que es fa, que estava en el programa electoral dels tres partits que recolzen el govern. Aleshores, estem ací davant d'un exercici de mera coherència, cosa que és diferent respecte a el que fan altres, no? que diuen unes coses i després ne fan altres. Nosaltres el que estem ací és exercint en total legitimitat democràtica el compliment de les nostres promeses del nostre programa electoral. I en el camí pues, també n'hi havia una exigència, un compromís, una exigència ciutadana i un compromís que eren les auditories. Veure què estava passant en aquestes concessions, perquè, com s'ha vist, com els fets ho acrediten, el que s'ha vist és que el Partit Popular va regalar la sanitat pública als empresaris i després es va tapar els ulls i no va mirar mai més què feien en els diners públics i com s'estava atenent a la ciutadania. Ara el que es veu és que s'havien muntat xiringuitos per a facturar, presumptament per a facturar de més, mentre pagaven menys, que això està sent investigat, que es donen facturacions que, no, que són, estan per damunt del cost, perquè per exemple se tenia en atenció primària i se cobrava com si fossin hospitals. Estem veient moltes coses, estem veient que el que abans no se veia. I clar, això damunt genera unes dades econòmiques que a les concessionàries no els agrada. I diuen, no, això ja ho discutirem en les comissions mixtes. Clar, això segurament acabarà tot en els tribunals. I això és un problema que ens ha creat qui va decidir que la sanitat pública podia ser el gran negoci dels seus amics. Perquè acabarem en molts pleitos que jo espero que guanyem, però que generen també un cost per a les arques públiques. Bé, què tenim allà? Doncs tenim uns grans treballadors, uns excel·lents professionals que atenen a molts més habitants que en la resta, en la sanitat 100% pública, que s'esforcen per donar el millor servei, que a més els fiquen unes especialitats sense tindre els mitjans suficients per a donar-les en les millors condicions, com sí que se fa en la sanitat pública, i això és el pes recau en treballadors i treballadores, en el personal que està prestant el servei, i en menys llis també. És a dir, què n'hi ha en aquestes concessions? N'hi ha una sanitat barata, barata. I a més, ho reivindiquen, diuen, no, és que nosaltres ho fem més barato. Diu, sí, ho feu més barato i ho feu pitjor. A costa, com dic, en moltes ocasions, dels treballadors i treballadores. Aleshores, això n'hi ha que revertir-ho el més pront possible. Per a què deixen? D'explotar els treballadors i treballadores, de donar un servei de pitjor qualitat a la ciutadania i de fer negoci a costa dels diners dels valencians i valencianes. Aleshores, en el camí, evidentment que ens han deixat també un altre problema, és com se resol la situació dels treballadors i treballadores que en molts casos porten ahir anys i anys des de l'inici i que són els que s'han esforçat, com dia, per a donar aquest millor servei. M'imagine que la conselleria està treballant profundament en donar aquesta solució necessària per a la estabilitat en els llocs de treball, que també és un compromís per part de la nostra coalició. Aleshores, esperem en ganes les seues respostes. Gràcies.